Molt bones, amics de Nintendo Hype. Què tal estem? Avui us porto, ni més ni menys que Monster Boy and the Cursed Kingdom. És una versió americana del joc, bàsicament perquè Europa no hi és. I bueno, anem a obrir-lo, a veure què tal. De moment posa que té una pegata, aquí. I porta 24 pàgines a tot color i dos stickers. Bueno, dos pàgines d'stickers, més aviat. Així que anem a veure... amb la meva habilitat increïble... A veure què porta aquesta edició. Tinc la càmera una mica xunga, tot cal dir-ho, però bueno. Vale. Pues aquí la tenim, la portada és genial, ja et dic. Està molt bé. Té un llibre d'art. I també són les instruccions. I mola perquè veieu, té aquí els stickers, que veurem amb més detall, i també té un dibuixet. I bueno, el cartutx bastant xulo, la veritat. I bueno, anem a veure, pues, un llibre d'instruccions de tota la vida. I hòstia, com mola, tio. T'expliquen... com es veia tot, hi ha un minimapa, equipaments, ítems i alguns bosses. Home, és una mica spoiler, no, això? Així que ho passarem. I bueno, les pegates venen en el... venen ben protegides, però bàsicament són aquestes. En compte... que cuco. M'agrada el porquet. I bueno, pues ja és tot aquí. Ara em sembla a mi que estaré una mica més centrat en passar-me el joc, que li tenia moltes ganes. I bueno, espero que us hagi agradat. Vinga, adeu!